Arran dels atemptats del mes d'agost, el Consorci de Benestar Social del Ripollès ha impulsat un projecte basat en l'acció comunitària. La consellera de Treball, Afers Socials i Famílies va anunciar que el projecte ha entrat a formar part del contracte programa dels serveis socials que s'ofereixen no només a Ripoll, sinó a tota la comarca. Dolors Bassa també va remarcar la tasca que es fa a l'Oficina Jove del Ripollès com a element integrador per al jovent. Per tant, a partir d'ara, treballar tots aquells projectes que tenim socials d'una manera comunitària per tot Ripoll i també per tota la comarca. I estem per això també a Joventut, en un espai com aquest, que permet que vinguin tots els joves amb totes les problemàtiques, amb totes les temàtiques que tenen i poder donar aquesta visió de comunitat integradora i inclusiva, que és el que volem com a país. La consellera també va visitar l'oficina de treball per interessar-se sobre la implantació de la renda garantida a casa nostra. Dolors Bassa va afirmar que s'ha de lluitar sobretot contra la precarització perquè l'objectiu final és aconseguir un treball digne per a tothom. Perquè, com hem dit sempre, la millor política social és un treball digne i aquí és on estem treballant. Des de l'oficina de treball també hem estat mirant com teníem doncs, tots els programes de treball, en què més podríem incidir en el territori. És una comarca àmplia, de muntanya, per tant, amb poblacions disperses i que ens convé treballar tots junts per poder avançar. Aprofitant la visita a Ripoll, Dolors Bassa va repassar els projectes en comú que hi ha entre el departament i la Fundació MAP.